dient Zack. Parla en Zack Greenwood, un boig perillós. Que representa que em vols ajudar. Senyoreta Coleman, companys, avui us parlaré de... De què? Com vol que parli en públic si de la por que m'agafa no me'n recordo ni del tema? Me n'ha dit de tots colors. He perdut els apunts, se'ls ha menjat el gos, estic afònic, tinc el gos afònic... Excuses i més excuses. Però està avisat. O fa l'exposició divendres, o no aprova l'assignatura, no hi ha més pròrrogues. Vet aquí el secret per superar la por escènica. Busca un centre de gravetat i fer servir el diafragma així. Tranquil, ja està. Em sé la maniobra. No! Deixa'm! Que m'ofego, si no em passa res! Hola, Spencer. Ho sabíeu que parlar en públic és una de les coses que fa més por a la gent? Li he parlat del nou guru de l'autoajuda, en Darren Rogers, l'autor de No conec ningú que no s'hagi deixat influir per mi. Un llibre extraordinari. I si me'l llegeixo no tindré més malsons? Fins i tot tens malsons? Horrorosos. Somio que pujo a una tribuna a fer un discurs i que tothom es riu de mi. Llavors em miro i vaig en calçotets. Això és mal senyal. A veure, autosuggestió per visualització? Autosuggestió. Per visualització. Pàgina 63. Visualitza la mateixa escena repetint. M'agrada parlar amb por escènica. En calçotets. Fins que et passi la por. A tots ens preocupa l'estat de les nostres genives. Molt. Per això, amb el dentrifici no n'hi ha prou i hem de fer servir seda dental. O sigui que el que vull dir és que, doncs... Sí, d'allò... Doncs... Parlar en públic és com una pel·li de les que passen en una presó. Parla d'una vegada, Vernon! Que després li toca en Zack! M'agrada parlar en públic en calçotets. M'agrada parlar en públic en calçotets. És l'últim cop que somio desperta a classe. Quan tornem de dinar, sentirem l'exposició oral d'en Zack Greenwood. Molt bé. Has millorat molt des de l'última vegada. Què passa? T'ha deixat garratibat? No, mira sota la taula. Per què? Tu mira! Ostres, i on és la Gràcia? Enlloc, se m'han fos els pantalons. Se t'han fos? Que fort! Se m'acudeixen algunes hipòtesis. No, si ja sé què ha passat, em sembla. Fa dies que tinc malson sobre l'exposició d'avui. Un clàssic, bo a parlar en públic. I n'he parlat amb la web. Que has fet què? M'ha recomanat l'autosuggestió per visualització. Ui, ui, ho he provat i quan me n'he adonat, apa! I t'estranya? Mira que ets burro. Has barrejat autoajuda barata i parapsicologia. És com posar piranyes i peixos de colors al mateix aquari. No pot acabar bé. Ens hem d'empescar alguna cosa. Em toca fer l'exposició aquesta tarda i no la puc ajornar més. Té el xandall. Ja ho saps, que es poden rentar. Au, posa-te'l! Al·lucino! Sembla cosa de màgia! La meva mare et matarà!
Digue-li a la Gwen que l'espero a la seva habitació d'aquí a 10 minuts. Després del que t'ha fet? Esclar que sí. Segurament és l'única que ho pot desfer. Molt bé, però que consti que m'hi oposo. S'han rigut de mi i del meu queixal. Has d'entendre que no comparteixin les teves inquietuds. Quants nois coneixes que visquin tan pendents de les seves dents? Què tens? Que no et trobes bé? L'he vist caminar. Necessitem que ens ajudis. Perfecte. Admetre que es té un problema és el primer pas per resoldre'l. No, a mi no em passa res. En Zack creu que pots invertir els efectes de la teva pseudociència. Mira, se'n diu psicoanàlisi. I l'han defensat gent com Freud i Jung. La teva especialitat són els fenòmens paranormals i el cap visible del moviment és un paio de Kansas que diu que té un extraterrestre al cap. I què? N'hi ha proves documentals. Mira i aprèn. Així sabràs com funcionen les coses a la vida real. Va, home, treu del queixal. Per què? Per veure'm amb calçotets? Tens raó. Val més que no. Potser em desmaio de la impressió. Em vols dir què ha passat? Si dius que has fet el que t'he dit, jo ho he tret literalment del... Ostres. Ostres? T'ho he dit al revés. Esclar. En comptes d'imaginar-te tu en calçotets, t'havies d'imaginar el públic en roba interior. És ben fàcil. Au, vinga, torna't a posar els pantalons. No pot. Han desaparegut. Molt bé. D'acord? Comencem de zero. Intenta visualitzar el que et diré. Zack! Ho he fet amb altres pacients. A veure... Calma. Els queixals no caminen. Els queixals... no caminen. Tranquil, home, tranquil. Concentra't. Inspira, expira. Inspira, expira. Em respira, no n'hi ha prou. Escolta i repeteix això. El públic va en roba interior. El públic va en roba interior. En Greenburg està com un llum. Oh, el caputxino, ara torno. Spencer, ajuda'l mentrestant. Oh, sembla mentir. Què t'he dit? Sí, sí. El públic va en roba interior. El públic va en roba interior. El públic va en roba interior. Què, resol? Merda. Almenys ho hem provat. Au, anem. No hi ha dret, tu. Un dia que perdo els pantalons i ha de ser a l'habitació d'una noia. Au, no t'ofenguis, però si es fixa en algú no serà en tu, sinó en mi. Tan espès estàs? És una noia. Té boca. Es fixarà que porto uns calçotets passats de moda i d'aquí a una hora ho sabran fins a Calcuta. Ni s'hi fixarà. Vols que baixi la calefacció? Què t'anava a dir? M'encanta la moda retro. Oh. Que presumir. Mira, Zack, saps per què tens por? Per què no vols afrontar la realitat? No és veritat. Sí, sí que és veritat. T'estimes més anar sense pantalons que fer una exposició oral. Doncs saps què et dic? Que s'ha acabat. Spencer 1, Gwen 0. Ja era hora! Què? Anem al laboratori i deixem que parli la ciència? Tinc un problema de vestuari. A l'esquerra? Només és un treball de classe! No et deixis entabanar per un aprenent de bruixot. Sense empenya, eh? Jo no t'he empès. Està mutant. D'on ho has tret, això? És una espècie d'escàner que vaig presentar al certamen de ciències. Tradueix les secrecions d'adrenalina del cos en colors. Com més por té, més intens és el color. Jo no tinc por. No, ja.
Ara li mesuraré el grau d'ansietat i determinaré l'àrea del cervell on es localitza el bloqueig que pateix. De debò? Sí. A veure, com reaccionaries en aquestes situacions quotidianes? Deixa volar la imaginació. Fas caiguda lliure. Veus un tauró. Baixes l'Everest fent snowboard. Parles amb públic. Ja està. Va, ara tranquil·litza't. Per què l'última el t'ha afectat més que les altres? Perquè el pitjor que em pot fer un tauró és menjar-se'm. En canvi, fent una exposició oral et poden humiliar. Esclar. Tornem-hi amb l'esclar. Què? Encara és aviat per arribar a conclusions definitives, però anem bé. Molt bé. Em toca a mi, Einstein. Farem servir aquest trasto de psicoretroalimentador per ensenyar-li a controlar la por. No és cap trasto. Va guanyar el primer premi. Que bé! A veure, Zach, fem una cosa. Imagina't un home serè, segur. Un home imperturbable sense pantalons. El veus incòmode? Doncs no. Esclar, perquè sap que la seguretat emana de l'interior. I si a ell no li fa vergonya, per què t'ha de fer a tu? D'acord. M'imagino un tio la mar d'enrotllat en calçotets i tan tranquil. Funciona! Va bé! I és clar que va bé. Zach, en quin mar de t'has ficat ja? I tot d'una em trobo que no porto els pantalons. Veus què fa la teva pseudociència? No caiguem en la histèria col·lectiva. No estem histèrics! Ja, mireu. Vosaltres m'heu ficat en aquest merder i me n'heu de treure. Vaig a preparar-me per la humiliació suprema. Som els millors amics d'en Zach i l'hem de convèncer que no passa res si va una estona en roba interior. Ah, no? Prova-ho. Au, vinga, que no us passeu mitja vida al vestidor del gimnàs. Allà no us fa res no portar pantalons. D'acord. Què he de fer? Surt al passadís. Què? Quan en Zach vegi que no et fa res, li passarà la por. I els pantalons tornaran a aparèixer? Sí, segur que sí. Que surti així? Hi ha gent? Només un moment. Fes-ho per ell. És l'única manera de fer-li superar la por. No t'hi has estat ni 10 segons. Anna? A veure quants dies estàs, tu. Obre'm, sisplau! No em deixis aquí! Obre la porta, que li faran mal! Salvatges són pitjors... Voltors! Nois, què us passa? És simple por escènica, no passa res. Por escènica. Exacte. Necessito un expert en por escènica. Trepitgem. Hola, rei. Hola, àvia. Com ho has sabut que era jo? Com vols que no conegui el meu net? Tan bufó que és. Estem assajant un drama històric sobre les relacions de la Grècia antiga amb els marcians. Com ha anat l'exposició? No em toca fins aquesta tarda, però és que tinc un problema. Has perdut els pantalons. No volia dir res, com que ara el jovent va com vol. Tot el que em poso desapareix i no puc fer l'exposició així. Tots ens posem nerviosos quan veiem que puja el taló. Tu respira amb el diafragma. Om, om, om. Però dient om, om, no faré reaparèixer els pantalons. No, és clar. I per què els vols? Veus aquestes togues?
Perquè ho sàpigues, els millors discursos de la història els han fet homes que no duien pantalons. Pèricles, Marc Antoni, William Shatner... Però la toga els hi tapava els calçotets. No en duien pas, de calçotets. Ah, no? Ex! Però, home, els grans discursos es fan amb el cor, no amb la roba. Molta merda. Senyoreta Coleman, companys, avui m'agradaria parlar-vos de... De què, Spencer? Com ens hem de veure per culpa teva? Maca, la toga. Me l'ha deixat la meva àvia. Però m'he adonat d'una cosa. Has tingut una revelació. Se m'enfum l'exposició. I que suspenguis, vull que em tornis als pantalons. Fes-hi alguna cosa. No, no és l'Spencer qui ho ha d'arreglar. Ni la Gwen, ni la meva àvia. He acudit a tothom qui conec per intentar resoldre un problema que només pot resoldre una persona. Jo? En Darren Rogers? No, jo! He d'afrontar els temors que tinc. A la meva manera. I si cal, en calçotets. No, home. Sí. Ho faré. Entro a classe. Veniu? Sí. D'això tu ho veus passar. Avui us parlaré de la... por. Tremolo només de pensar que estic en roba interior. Però penseu en totes les persones que al llarg de la història han aconseguit superar les seves pors i que no han deixat que l'opinió dels altres els aturés. Aquestes persones són les mateixes que després han fet grans coses. Moltes han canviat el món en roba interior. Gandhi, el Buda, fins i tot Superman. Que portava unes malles senceres, però a sobre només hi duia un banyador i gràcies. I li feia vergonya? No. Per això sóc aquí, amb els genolls tremolosos. I potser em quedaré traumatitzat per sempre més i tot. Però ningú podrà dir que no he tingut pebrots. Noi, estic impressionada. És el millor discurs de l'any. Ah, de debò? I et pots posar els pantalons. S'agraeix. I el xandall també. Mira, me'l miraré al microscopi. Sembla ectoplasma. Això són fongs, home. Mira aquest porc. Oh, Zach, et volia donar un consell que et canviarà la vida. No cal, gràcies. Em sembla que avui ja n'he tingut prou de canvis. De debò? Fantàstic! Una altra cura de la doctora Gwen Killerby. Tu l'has curat? Sí, he sigut jo.
Li ha portat els recursos necessaris d'ordre psicològic. Exacte, generats pel potencial no explorat del cervell humà, és a dir, pels poders paranormals. Un cas d'histèria col·lectiva. No, de PC. PC? I què vol dir PC? Partit comunista? Porta cigarrets? Pela canyes? Psicocinesi. Jo diria psico una altra cosa. Cam, estic visualitzant una cosa. Prou. Envernen en calçotets. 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 Què fas? Quin una portes de cap? Expedient H28, lapsus fruidia. Parla l'investigador Spencer Sharp. Els pantalons han desaparegut i han tornat a aparèixer. O sigui que estem com abans. Per tant, un cop més, només tenim les declaracions dels testimonis. Cinturó i elàstics. Tota precaució és poca. Déu és testimoni que mai més es tornaré a perdre. Ja ho tinc. Pàgina 24 de l'Enciclopèdia Marciana. La famosa entrevista de Sòcrates amb el Tercer Consell Marcià. N'hi ha fotografies i aquí ningú porta pantalons. Hom, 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 mama, hom, mama, hom. Ostres, i tant que m'he espantat, em pensava que s'escanyava. No saps la por que es passa. Hom, hom. Examen sorpresa de mates. Saltar-me el toc de queda. Invasió d'extraterrestres hostils. No, calla. Sortir amb la cera Michelle Gellar. No, ballar amb la cera Michelle Gellar. L'he vist en ple de vida. Tan real. L'he vist caminar. Sí, sí. No, no era ben bé caminar. Més aviat diria que ballava.